Bé, bon dia a totes i a tots. Benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, tant les persones que esteu a la sala com les moltes, sembla que més de 400, que esteu connectades avui per streaming. Complau realment al veure que una convocatòria d'aquestes característiques té aquesta resposta. De ben segur que la majoria que esteu assistint a la sessió coneixeu perfectament el centre d'estudis. En qualsevol cas, per a aquells que sigui la primera vegada que teniu contacte amb nosaltres, doncs coneixeu que el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada és un organisme autònom depenent del Departament de Justícia de Drets i Memòria i que té per funcions facilitar la formació en tot el seu recorregut de les persones que treballen en l'àmbit de la justícia, tant de l'administració de justícia com l'execució penal, com en la resta d'àmbits que corresponen al departament. I a aquesta funció de formació s'hi afegeix de manera molt important la funció de produir, mitjançant de vegades personal propi, de vegades de manera encarregada, recerques, estudis que van orientats principalment al concepte d'avaluació de política pública, és a dir, orientats a avaluar i valorar doncs, totes aquelles actuacions que es porten a terme al departament, doncs, quin impacte tenen respecte a la seva missió i les seves funcions. I precisament això és el que anem a fer, això és el que anem a fer avui. La jornada d'avui forma part de tot un pla d'avaluació dels programes específics que realitzen els centres penitenciaris i el que es pretén és que qualsevol participant en la sessió s'emporti una idea generalista del moment actual en què es troba la intervenció en persones en concret que han comès delictes de violència masclista. Com a antecedents, i segur que molts de vosaltres també ho coneixeu, l'any 2020 la Secretaria de Mesures Penals, en concret la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat, doncs, va procedir a una revisió completa dels programes especialitzats que en aquell moment s'estaven portant a terme i el compromís per part del Centre d'Estudis va ser que a partir d'aquesta revisió hi hauria una primera fase d'acompanyament i de formació del conjunt de professionals que havien de portar a terme aquests programes i immediatament o conseqüentment aquest acompanyament i aquesta formació, doncs hi hauria un procés d'avaluació, un procés d'avaluació doncs, per veure primer fins a quin punt els programes s'estaven aplicant en la seva integritat i segon, i potser més important, doncs, quin era l'impacte que tenien aquests programes respecte als objectius que es pretenien. I això és el que farem avui. En un primer bloc es presentaran els resultats d'un estudi que avalua en termes d'eficàcia terapèutica la implementació dels dos programes, en aquest cas en l'àmbit concret de la violència de gènere, en els centres penitenciaris, i en un segon bloc es presentarà una recerca, avaluació de la qualitat i la implementació dels programes específics de violència de gènere, medi ordinari i medi obert, on s'analitzaran els diferents programes especialitzats en violència de gènere que s'apliquen en l'àmbit penitenciari i es valora la seva adequació no només en termes d'eficàcia, sinó en termes comparatius amb altres resultats que es puguin tenir d'altres experiències en països europeus. Per finalitzar, hi ha un tercer bloc en què s'evidenciarà, a través de diferents estudis, la necessitat de fer un abordatge comunitari sobre tots els perfils de baix risc de reincidència i o com una darrera etapa del compliment de la condemna en aquells perfils amb major risc. És un tema que des d'aquesta tribuna i amb visites amb els equips i en treball amb els equips s'està insistint i s'està insistint molt. És una qüestió d'evidència, és una qüestió d'allò que ens indiquen les dades i d'allò que ens indica la nostra realitat i, per tant, pensem que cada ocasió és bona per recordar-ho
i per veure les seves implicacions a cada col·lectiu concret amb el que estem intervenint. Només informar-vos que, en acabar, podreu trobar el document de la recerca i d'altres materials penjats en el web del CEFG, amb una novetat, i és que des d'allà i de cara al futur més immediat estem començant a disposar d'un repositori digital on el web el que fa és redireccionar en aquest repositori tota aquesta documentació, de manera que el web bàsicament servirà per informar-nos, traslladar-vos informació necessària de les activitats que fem al centre, però serà en el repositori on trobareu el document. I serà en el repositori també on trobareu l'enregistrament de la sessió d'avui, juntament amb tots els materials auxiliars. Això no serà tan immediat com el que us he dit abans, com la resca en si, però sí en els propers dies. Per part meva, res més per ara, perquè tinc en aquesta sessió un doble rol, faig de conductor i aquí, perdoneu que no ho hagi comentat, estic substituint o representant a la directora del centre, que per motius d'agenda no ha volgut estar aquí amb nosaltres. Per tant, amb aquest doble rol m'han anunciat, a més, que l'enquadrament és que estaré jo al mig, o sigui que estareu de mi fins a la sopa, i que en qualsevol cas els protagonistes seran les persones que m'acompanyaran. I la primera d'elles és la Gemma Torres, que és la, com sabeu, la subdirectora general de Programes de Rehabilitació i Sanitat de la Direcció General d'Afers Penitenciaris. Aquí cedeixo la paraula perquè també participa en aquesta inauguració. Gràcies, Gemma. Gràcies, Marc. Bueno, també agrair a tots la vostra presència i agrair al Centre d'Estudis l'organització d'aquesta jornada. El Marc ha explicat molt bé les funcions que fa el Centre d'Estudis aportant coneixement a tot el que és l'àmbit d'execució penal per ajudar-nos a continuar en el procés de millora, no? d'execució i desenvolupament dels programes que fem. Jo penso que és un moment oportú per recordar o repassar quins són els principis d'intervenció eficaç que inspiren el model de rehabilitació de les presons catalanes. Un primer principi és que treballem sota el paradigma de l'avaluació i la gestió del risc. Avaluació i gestió en tant que pretenem canviar per a millor el risc de les persones internes en els diferents paràmetres que mesurem, no? De reincidència, de violència dins de la institució, de violència autodirigida, de reincidència en general o de trencament de condemna. Llavors, la nostra feina és gestionar aquest risc. I ho fem a través dels instruments del risc canvi, el disseny dels programes individualitzats de tractament que assenyalen els objectius per a cada persona a assolir i les activitats o programes a través dels quals pretenem que els assoleixi. I això dissenyat dins els itineraris que contempla el programa d'organització curricular dels centres penitenciaris. Aquest principi, el d'avaluació i gestió del risc, ens indica que com major és el risc, més intensa ha de ser la intervenció que nosaltres exercim. Hi ha Andrews i Bonta, que són els que creen l'avaluació i la gestió del risc, fins les darreres recerques, tanmateix l'última de reincidència del centre d'estudis, que també suposo que avui ens presentarà el Manel Capdevila en relació als programes de violència de gènere, deia que l'evidència empírica, la literatura científica, ens demostra que en aquells casos que exercim programes especialitzats intensius en persones de baix risc, es produeix un efecte iatrogènic, és a dir, augmentem el risc de reincidència futur. Tant és així amb els programes de violència de gènere que l'última recerca del 2020 de reincidència apunta que les persones que han fet un programa intensiu amb risc baix presenten un 20, en violència de gènere, presenten un 20 i escaig per cent de risc de reincidència enfront les de persones de risc baix que no han fet cap programa intensiu que en presenten un 10 i escaig.
Això és una qüestió que ha de guiar molt com dissenyem els PITs, els programes individualitzats de tractament, atenent el risc de les persones. I això també ens fa pensar que aquelles persones que tenen baix risc, la millor opció és la intervenció o bé amb el medi obert o bé amb el medi comunitari, amb els recursos de la comunitat. El segon principi que vull destacar és el de la intervenció mínima necessària. Hem d'intervenir les necessitats criminògenes presents en cadascuna de les persones i no d'altres. Hem de centrar l'atenció individualitzant aquells factors de risc que estan presents en les persones. Això ho hem après al llarg dels anys, ens fa anar més enllà de valorar la tipologia delictiva per se, si per passar a valorar els factors de risc presents, que en cada individu són diferents. Un tercer principi que vull també destacar és la necessitat de tenir rigor amb l'aplicació dels programes. L'evidència científica, la literatura empírica, ens fa anar més enllà del que són les opinions per basar-nos en dades d'estudis de metanàlisi que indiquen que el paradigma més eficaç i eficient sota el qual intervenir és el model cognitiu-conductual. Els programes han de ser estructurats i han de ser uniformes als centres penitenciaris. I per últim, vull destacar també el principi de la intervenció personalitzada. Personalitzada pel que fa a l'itinerari, els itineraris, el programa d'organització curricular ha de permetre que les persones segueixin un itinerari d'activitats, de programes, d'intervencions individuals personalitzades a les seves necessitats, que tinguin també la temporalitat necessària pel subjecte. És a dir, ens hem de guiar també pels estadis de canvi de Prochaska i de Clemente, és a dir, afavorir a través dels diferents instruments que tenim, afavorir un trànsit en aquests estadis de canvi per trobar el moment adient de proporcionar programes especialitzats. I hem de fer avaluació contínua de la persona a través del PIT i dels programes, com avui ens presentarà la recerca que se centra en els programes de violència de gènere. I aquesta intervenció, a més de personalitzada, ha de ser participada per la persona. Ha d'haver-hi un consens, ha d'haver un acord sobre què es treballarà, de quina manera, i una temporalitat de què s'espera obtenir en quin temps. En aquest sentit, nosaltres, els penitenciaris, som conscients que hem de seguir millorant i ho hem de fer a través de la recerca que ens apunti cap a quina direcció hem de dirigir els esforços i esperem, en aquest sentit, que la recerca d'avui ens aporti eines i coneixement per seguir en aquest camí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Gemma, subdirectora, per aquestes paraules d'inauguració i donarem ara pas a l'entrega del primer bloc. Com us he dit abans, doncs, en aquest doble paper de moderació, intentaré fer el fil conductor de la sessió i ser la vostra veu en les preguntes que pugueu formular en aquest format híbrid de la jornada. Per descomptat, que les persones que esteu a la sala tindreu l'oportunitat de fer les preguntes en finalitzar cadascuna de les intervencions, però totes aquelles persones que esteu en streaming podeu anar formulant a través del xat les diferents preguntes que mirarem de gestionar i traslladar a les diferents ponents en cada moment. I bé, doncs comencem amb el primer bloc, la presentació dels principals resultats de recerca i avaluació de l'eficàcia terapèutica dels programes d'intervenció en violència de gènere a càrrec de la senyora Marian Martínez García, que és cap de la unitat d'investigació en execució penal del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Si de cas t'introdueixo a tu, fas la presentació i després introduïm a la resta de persones que s'asseuen a la taula. Doncs quan vulguis, endavant.
Doncs moltes gràcies, Marc. Com s'ha dit, l'abordatge del problema de la violència contra les dones és un objectiu prioritari tant dels poders públics i pels professionals que treballem en aquest àmbit, tant en la nostra societat com en països del nostre entorn. Com ha dit la subdirectora, els centres penitenciaris existeixen des de ja fa més de dues dècades programes específics de tractament adreçats a agressors de gènere. L'any 2019 aquests programes es van revisar i es van introduir novetats en el disseny i bàsicament encabir-los en aquest model d'intervenció dirigit a les necessitats dels individus, que és el que ens ha explicat la subdirectora. Doncs això, en aquest paradigma del model risc-necessitat-responsivitat, adequar els programes d'intervenció a les necessitats de cada intern i a les seves característiques pròpies. I bàsicament aquest és l'objectiu de la recerca que els presentarem aquí. De fet, aquesta recerca la trobareu penjada a la web perquè es va publicar fa un parell d'anys i bàsicament el que ens vam plantejar era saber què és el que estava funcionant i allò que no funcionava en aquest programa específic de violència de gènere. I tot plegat amb l'objectiu que tenim d'assegurar el desistiment en el delicte i la reinserció social dels condemnats sense que tornin a exercir violència cap a les seves víctimes. Doncs bé, com ho vam fer? Doncs vam avaluar dos grups d'intern, un grup tractament i amb 18 casos i un grup control amb 14 subjectes. A tots dos grups se'ls va administrar un qüestionari que avaluava diferents variables psicològiques que representa que són els objectius d'intervenció que persegueixen els programes d'intervenció. I es va administrar en un moment pre i en un moment post-tractament al grup tractament i en els mateixos períodes es van administrar aquests mateixos qüestionaris al grup control. I els centres penitenciaris que van participar van ser Brians 2, Lledoners i Ponent. Que això és una qüestió que després va ser una limitació per la recerca perquè, clar, justament era la primera aplicació que es feia dels programes després que la gent estigués formada i llavors no van poder participar tots els centres penitenciaris i els subjectes que van participar en la mostra també veieu que és limitada, no? El tamany de la mostra és limitat. Però bé, què ens diuen els resultats? Els resultats en quant a l'efectivitat, el que ens diuen és que podem aconseguir millores després del tractament, s'aconsegueixen millores en una reducció de les actituds sexistes, també es redueix l'agressivitat, els conflictes amb la parella, augmenta la satisfacció amb la parella actual, també s'incrementa l'empatia, les persones que participen en els programes d'intervenció també es situen després de la intervenció en un moment motivacional més procliu al canvi, o sigui, tenen una major activació al canvi. També es dona una reducció de la ira i una reducció en el consum abusiu d'alcohol, la qual cosa ja és evident perquè en els centres penitenciaris no hi tenen accés. Per contra, que és allò en el que els programes d'intervenció no aconsegueixen millorar, les distorsions cognitives. Les distorsions cognitives, tant les que tenen a veure amb les relacions interpersonals en general com aquelles que tenen a veure amb el rol de la dona o l'ús de la violència. Clar, també ens podem plantejar, no? Realment modificar amb un programa d'intervenció unes creences que porten arrelades molt de temps, doncs, evidentment, és un repte, és quelcom que trobem difícil. Però què passa? Que aquests resultats, malgrat que aquestes tendències són positives, el cert és que no van ser estadísticament significatius. Però bueno, aquí també apuntem que la mostra era molt reduïda, amb la qual cosa sempre és més difícil trobar aquestes diferències, però també és cert que a l'hora de comparar-ho amb el grup control també millorava en aspectes com la reducció de les actituds sexistes
o la satisfacció amb la parella actual, que bueno, podria tenir un sentit. No? Doncs bé, amb aquests resultats el que ens vam plantejar va ser anar a veure algunes qüestions que tenen a veure amb la implementació dels programes. I aquí el que vam veure és que dels 18 subjectes que formaven part del grup d'intervenció, els resultats de la valoració del risc mitjançant el risc canvi, trobem que 5 persones havien estat avaluades com a risc alt, 9 persones presentaven un risc moderat de reincidència i 4 persones eren de risc baix de violència. A cap d'elles se'ls havia avaluat amb l'escala específica de violència de gènere que es fa servir en els centres penitenciaris, que és el SARA. Clar, això és interessant justament perquè el que ve a dir el model és que precisament aquestes persones de risc baix no haurien hagut de formar part dels programes d'intervenció, no? També vam voler estudiar o conèixer, no? Quin era el coneixement de l'idioma que presentaven aquestes persones que participaven en la intervenció com a un indicador de la capacitat que podien tenir per fer un bon seguiment del programa. Aquí, com podeu veure, 13 persones l'escrivien, que seria com el nivell més alt de comprensió de l'idioma. Un el parlava, 3 l'entenien i hi havia una persona que no l'entenia. També hem de tenir en consideració que el 30% de la mostra que vam estudiar, com a màxim, han arribat a un nivell d'instrucció d'alfabetització. Clar, això bueno, és un indicador que considerem interessant de com s'ha d'ajustar la intervenció o el nivell de la intervenció precisament aquestes característiques que presenta la població que estem tractant. Clar, aquestes, bueno, revisar aquestes característiques o aquestes variables de la implementació, bueno, el que ens planteja, no? I és on ens han de, no? El que ens ha de cridar l'atenció és que realment nosaltres volíem veure què és el que ha funcionat en aquest nou model i quines coses no han funcionat, però clar, tampoc no podem dir que s'ha pogut avaluar molt bé perquè el que hem detectat precisament és que el model no s'estava aplicant com estava previst. I això era l'indicador, no, aquest, de que hi havia persones de risc baix que estaven participant, no? I, o per exemple, una persona que no entén l'idioma, com pot estar fent una intervenció, no? Des d'aquest punt de vista no estem sent ni eficaços ni eficients. Llavors, clar, la nostra recomanació, bueno, ja la vam presentar en el seu dia i la teniu més desenvolupada en l'informe, bàsicament venia a dir que s'han d'aplicar els programes tal com s'indica que s'hauria de fer, perquè si no estem fent una altra cosa i estem avaluant una altra cosa. També en el seu moment ja explicàvem que des de la subdirecció s'estaven fent modificacions en els programes psicoeducatius, per exemple, millorant el de Creu en el canvi o Para i pensa, no? justament per treballar aquestes mancances que havíem detectat. També en aquella jornada se'ns van plantejar, o arrel d'aquella jornada se'ns van plantejar algunes qüestions, no? Com per exemple, si teníem evidències d'experiències d'èxit en països del nostre entorn proper, o si existien altres indicadors sobre l'eficàcia dels programes, alguna altra manera d'avaluar que ens donés també resposta, no? A si els programes estan sent eficaços o no. O altres qüestions, com per exemple si hi ha un encaix, no, en el tractament aplicat als interns i la protecció cap a les víctimes. Justament aquestes qüestions plantejades és el que ens va portar a encarregar aquesta recerca que ara us presentaran la resta de ponents, i bàsicament amb aquest objectiu de millorar els programes de violència masclista i apropar la intervenció que realitzem als estàndards europeus. Sí.
Moltes gràcies, Marianne. Fem totes les intervencions i després recollirem totes les preguntes. Recordeu, insisteixo, que les podeu anar plantejant al xat a mesura que us vagin sorgint. Bé, doncs, la Marianne ha fet molt bé el pont entre una recerca i l'altra i, per tant, doncs, el que anem a fer és a presentar la recerca, projecte d'avaluació de la qualitat i la implementació dels programes específics en violència de gènere de medi obert i medi ordinari i a càrrec del que han estat les seves autores i autors. M'acompanyen la doctora Berta Vall, l'Encarnat Lloberes i el Heinrich Hetzlager. Més o menys, perquè sempre et coneixem per Heinrich i el cognom ens generava moltes dificultats. Com deia, aquesta recerca el que pretén és explicar o identificar els punts forts i els punts febles dels programes d'intervenció que la violència de gènere realitzen els centres penitenciaris de Catalunya, ja ho hem dit, tant en medi ordinari com en medi obert, i alhora analitzar la coordinació entre els programes i les entitats externes. Aprofito per saludar les persones de les entitats externes que esteu avui a la sala, segur que també esteu en streaming, i l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte, aquí també aprofito per saludar les seves representants, molt especialment la Marta de Carrasco, que ha tingut un paper molt destacat en els diferents focus grup que s'han portat a terme. Bé, sense més preàmbuls, passo a introduir les autores. L'autor, en primer lloc, la doctora Berta Vall Castelló, que és doctora en psicologia, que actualment és professora a la Facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i l'Esport Blanquerna de la Universitat Ramon Llull, on forma part del grup de recerca en parella i família. També és coordinadora de la xarxa de recerca i desenvolupament a la xarxa europea de treball amb agressors de violència contra les dones de l'European Network for the Work with Perpetrators of Domestic Violence i així mateix és assessora de la Comissió Europea i el Consell d'Europa sobre qüestions relacionades amb la violència de gènere i les polítiques públiques necessàries per erradicar-la. Ens acompanya també la senyora Elena Lloberes, que és psicòloga psicoterapeuta, és investigadora i gestora dels projectes del grup de recerca de parella i família, també de la mateixa unitat Blanquerna de la Universitat Ramon Llull, i és referent de recerca del Pere Claver Group. Està especialitzada en violència de gènere i ha participat en projectes nacionals i internacionals en aquest àmbit. I finalment, el senyor Heinrich Hetzlager, la segona sembla que va millor, psicòleg i psicoterapeuta i soci fundador de l'associació Conexus de Barcelona, en la que actualment és director de recerca i projectes internacionals. Està especialitzat en violència de gènere i intervenció amb homes, imparteix formacions i conferències i ha participat en la coordinació de diferents projectes de recerca a nivell nacional i internacional sobre aquests temes. És membre del Consell Assessor en Polítiques de Gènere en Salut del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. A totes elles i amb ell, moltes gràcies per la vostra presència avui aquí i endavant quan vulgueu. Moltes gràcies. Gràcies per la presentació i per fer l'esforç amb tots aquests mix d'idiomes. En primer lloc, bueno, volem agrair a totes les persones que esteu aquí i també les persones que esteu online. Volem agrair també al CECFEM per haver tingut la iniciativa de portar endavant aquesta recerca. Val a dir que una recerca d'aquest tipus, que analitzi no tant la qualitat, que analitzin la qualitat, n'hi ha vàries de recerques, però recerques que avaluïn com s'implementa un programa, no?, a la pràctica, diguéssim. I a més, recerques tipus bottom-up, com és aquesta, recerques que venen directament del feedback, no?, de la veu dels treballadors i treballadores, n'hi ha molt poques, sobretot en l'àmbit medi ordinari i medi obert en tota Europa. Nosaltres no en coneixem cap. Per tant, volíem primer de tot posar en relleu la iniciativa i la innovació, la part innovativa que té aquesta recerca. Aprofitem també per agrair a tots els treballadors i treballadores que han participat d'aquesta recerca, que han donat part del seu temps, i en molt especial l'equip motor i l'equip d'expertes dels diferents àmbits.
de Medi Ordinari, Medi Obert i també de l'Oficina d'Atenció a les Víctimes i Entitats Externes. I, bàsicament, el que volíem, en primer lloc, també és situar una mica... Bueno, en primer lloc, explicarem una mica la introducció de la recerca. La farem molt breu perquè la Marian ja l'ha situat molt bé i crec, de fet, que després de la presentació de la Marian, no?, ella ben bé explicava, ostres, com s'aplica aquest model, no? Una mica on hem anat a la nostra recerca és a mirar com s'aplica, no? Quina és la implementació a la pràctica d'aquest model, que no és tant si aquest model funciona o no, sinó quins àmbits de com s'aplica aquest model podrien millorar i quins àmbits de com s'aplica aquest model ja funcionen. Explicarem una mica la metodologia que hem seguit, els resultats i també les recomanacions. Intentarem fer molt èmfasi en l'apartat de recomanacions i amb quines evidències ens basem per dir les recomanacions que fem. En primer lloc, com ja explicaven també, volíem també mencionar que aquest encàrrec va ser dirigit, diguéssim, a la xarxa europea del treball per agressors de violència de gènere, d'AWP. Per les que no ho conegueu, podeu visitar la nostra web. Bàsicament, nosaltres som una organització de professionals que treballen amb agressors de violència de gènere. Estem presents a tota Europa, tenim més de 70 membres a 30 i pico països. I el que vam fer quan vam rebre aquest encàrrec va ser, en primer lloc, formar un equip local, perquè, òbviament, necessitàvem professionals que poguessin parlar l'idioma per portar a terme les activitats que explicaré ara. Però, sobretot, el que vull també enfatitzar, no?, és que les recomanacions venen de les nostres recomanacions que explicaré en un moment, no? Vull dir que es basen en l'evidència europea que explicaré ara en un moment. Volia dir també que aquest mapeig, no?, aquest encàrrec, ha seguit una metodologia que l'explicaré ara en un moment, però que és molt similar a diferents encàrrecs que hem fet i que hem tingut també, que hem portat a terme des de la xarxa europea. Nosaltres col·laborem molt amb el Consell d'Europa, però també amb UN Women, i hem seguit precisament aquesta metodologia que explicaré, la mateixa, a diferents països europeus de l'est, a diferents, per exemple, també l'hem aplicat a Irlanda, en col·laboració amb el Departament de Justícia d'Irlanda. L'hem aplicat també amb els nostres membres. El report que veieu aquí en color verd a la vostra dreta és un report que vam fer seguint també la mateixa metodologia en què vam analitzar més de la meitat dels nostres membres i també per veure també com s'apliquen, no?, aquests programes en diferents medis i en diferents països. Vull dir que veureu també i podreu comparar els resultats que expliquem avui amb els resultats d'aquestes altres recerques. I les recomanacions que explicarem avui es basen en un informe que vam fer també conjuntament amb el Consell d'Europa i amb Grevio, que ja sabeu que és el grup de recerca o el grup d'experts que es dedica a monitorejar la implementació de la Convenció d'Istanbul a tota Europa. Doncs vam elaborar aquesta guia per aplicació segura, diguéssim, i eficient dels programes per agressors de violència de gènere, que és una guia genèrica que es basa en recomanacions genèriques que es poden ser aplicades a diferents països europeus, però diguéssim que és un dels documents mare que nosaltres hem tingut en compte a l'hora de fer les recomanacions i a l'hora d'avaluar com s'implementa aquest programa. I finalment, només dir també que des de fa ben poc, just aquest any, hem, diguéssim, finalitzat el primer draft dels estàndards europeus del treball per agressors de violència de gènere, que també podeu consultar a la nostra web, i evidentment aquest també ha sigut un document mare en el que ens hem basat a l'hora d'analitzar els resultats que hem tingut, no? Com per donar una mica de context amb quins documents i quins referents hem tingut a l'hora de portar a terme aquesta recerca. No m'allargaré amb la introducció perquè crec que és més important els resultats i les recomanacions que explicaran els meus companys. Bueno, una mica remarcar l'objectiu, que no és tant analitzar l'eficàcia, que seria l'estudi que ha presentat més la Marian, sinó que en aquest cas el que volem és analitzar com s'implementen els programes. I, bàsicament, l'última cosa que volia dir és que hem seguit una metodologia mixta en la nostra recerca. Com deia, aquesta metodologia i aquesta recerca ha seguit la mateixa metodologia que les diferents recerques que he explicat abans. Bàsicament, el primer que fem normalment és una recerca documental i això ens ha ajudat molt al grup d'experts que participàvem nosaltres i, per tant, el que hem fet és recollir documents rellevants i importants, llegir-los, òbviament, i familiaritzar-nos amb aquests documents.
I després hem passat qüestionaris. Aquests qüestionaris, de nou, són els mateixos que hem utilitzat en altres recerques, però, òbviament, els hem adaptat al context. I aquests qüestionaris els hem distribuït entre els diferents professionals que ara explicaré en un moment. I després també hem seguit una metodologia més qualitativa i hem realitzat focus groups i entrevistes, perquè, com sabeu, els qüestionaris a vegades s'interpreten diferent, les persones poden interpretar una pregunta de forma diferent i també a vegades donen uns resultats que costen d'entendre si no tenim la part més qualitativa. I, per tant, sempre fem aquesta metodologia mixta nosaltres. I què hem fet, doncs? Els qüestionaris els hem distribuït als professionals de medi ordinari, també de medi obert i d'oficina d'atenció a la víctima, òbviament amb preguntes adaptades que tenien més a veure amb la coordinació, i també a professionals d'entitats externes. Després hem realitzat grups focals amb aquestes mateixes professionals i entrevistes amb coordinadors i coordinadors dels serveis. Una mica el que avaluava més... coneixements previs i formació sobre violència de gènere, creences i actituds sobre les característiques dels agressors, l'avaluació del risc, l'itinerari VIGE, el programa VIGE o la guia de violència de gènere, depèn de l'àmbit en què ens centrem, com és el traspàs, com és la coordinació, aquestes serien una mica les dimensions que hem analitzat amb tots els serveis, òbviament amb preguntes adaptades segons el servei. I aquí sí que volíem, no em detindré amb el número de respostes que hem obtingut, però sí que és important, no?, saber quin la proporció o la taxa de resposta o la taxa de participació segons el servei, més que res també per emmarcar els resultats en la taxa de resposta que hem obtingut. No és el mateix que et contestin el 100% de treballadores o el 90% que et contestin el 50% de treballadores. Per tant, els resultats els hem d'emmarcar aquí, no?, en aquesta taxa de participació. A més participació, més robustesa dels resultats, diguéssim, a menys participació, més, entre cometes, hem de posar els resultats que hem obtingut. Com veieu, la participació més alta l'hem obtingut per part de l'Oficina d'Atenció a les Víctimes, d'entitats externes. El que passa és que entitats externes participaven només una representant de l'entitat, per tant, no és tot el gruix de professionals. En canvi, en els altres àmbits sí que demanàvem a tot el gruix de professionals, per tant, el percentatge té a veure amb el gruix de professionals. I seguit de medi obert i seguit de medi ordinari. Per tant, també hauríem de situar, no?, i analitzar els resultats en base a aquesta participació. Passarem ara als resultats i finalment revisarem les recomanacions. Gràcies, Berta. Vale, doncs, bueno, a continuació presentarem els resultats. Els hem distribuït com en blocs temàtics, una mica seguint el model que comentava la Berta, no?, de les recomanacions europees, seguint aquests blocs temàtics. Llavors, en primer lloc, fent referència a la seguretat i el benestar de les víctimes. Vale, un dels aspectes que vam avaluar va ser la coordinació que es dona entre els diferents serveis, medi ordinari, obert i entitats externes, amb l'Oficina d'Atenció a la Víctima. Llavors, aquí, voldríem destacar que hi ha una gran conscienciació, no?, per part dels professionals i les professionals de que és molt necessària aquesta coordinació, d'aquests una mica els números de com de necessària es considera que hi hagi aquesta coordinació al llarg de tot el procés. Vale. Llavors, una mica en contrarrestant, no?, les dades anteriors, aquests són els percentatges en quant a com de d'acord estan els i les professionals sobre si aquesta coordinació, diguem, és suficient, no? Llavors, com podem observar, sobretot per part de medi ordinari, es considera que no és prou continuada o prou efectiva aquesta coordinació. Llavors, passem... Vale, el següent bloc temàtic és el que fa referència a l'avaluació del risc. Aquí vam avaluar, per una banda, l'ús que fan els i les professionals del risc canvi. Llavors, més de la meitat, està allà, diguem, però una mica més de la meitat consideren que el risc canvi és una eina efectiva per avaluar el risc, tot i que també hi havia, no, sobretot a l'avaluació més qualitativa, va haver una crítica pel que fa a... Comentaven que hi havia divergències, no?, sovint sobre el risc que obtenien amb el risc canvi
i el risc que ells percebien com a professionals. Llavors comentaven que potser el risc canvi podria ser una eina més complementària. Hi havia, crec que la següent diapositiva, feien alguna referència respecte a propostes de millora, per exemple, que el risc canvi no conté ítems específics a quan violència, pel que fa a violència de gènere, era una de les potser mancances que es comentaven. I per altra banda, comentar això, no? Que entre el 60 i el 65% dels professionals consideren que és una eina eficaç per establir el tractament i el PIT. Vale, el següent bloc fa referència al programa VIGE com a tal, no? El contingut i l'estructura. El 57,6% de professionals i de medi ordinari i 66% d'entitats externes pensen que és un bon model en general. Hi havia algunes crítiques també que fan referència a la necessitat com d'estructurar i adaptar més el programa a les necessitats del penat. Llavors, pel que fa a propostes de millora, no, també aquí hem volgut recollir no només les crítiques que es feien, sinó les propostes de millora, que moltes han vingut per part de les professionals d'Oficina d'Atenció a la Víctima, també. Es comenta això, una necessitat d'exigir un major compromís amb els penats, treballar amb masculinitat i formes de violència. No, que comentava la Marian que era un d'aquests aspectes que després de la intervenció aquestes distorsions cognitives pel que fa a els rols de gènere i tal, no era tan efectiva en aquest sentit. Donar més veu a les víctimes, millorar la coordinació, que ja ho hem comentat. Incorporar professionals d'Oficina d'Atenció a la Víctima al disseny d'aquests programes. Incloure més intervencions experiencials. Jo diria que aquest va ser un de les idees més comentades o que s'ho sortia més sovint. Es parlava de que és un programa, o sigui que hi ha una formació com bastant teòrica. Llavors, aquelles activitats, com per exemple la realitat virtual, no? Que són més experiencials, vull dir que porten a la persona a viure més, a connectar amb algunes experiències, sobretot tenint en compte que hi ha moltes persones amb una barrera idiomàtica, no? Que a nivell de lectoescriptura també tenen dificultats. Els professionals comentaven que és una eina molt efectiva. Llavors, després el Henrik comentarà les recomanacions, no?, que fem en aquest sentit, però els propis treballadors i treballadores comentaven l'eficàcia d'aquestes intervencions i adaptar els programes a noves formes de violència. Vale, que deixo una mica el que ja he comentat. Vale, pel que fa a la perspectiva de gènere, també, no?, com a punt destacable, diguem, com a positiu, l'alta conscienciació dels i les professionals pel que fa a la importància d'introduir la perspectiva de gènere en els programes VIGE. Per altra banda, diguem, no?, com a aspecte a millorar, els treballadors consideren que encara no està suficientment inclosa. Vale. Vale, pel que fa a la qualitat del programa i l'avaluació, vale, un aspecte que vam avaluar, vam preguntar a tots els professionals quina formació tenien específica de violència de gènere. Aquí podeu veure una mica quines són les dades. Les professionals que tenen més formació són aquelles de l'Oficina d'Atenció a la Víctima. No, després veiem pel que fa als altres serveis, que és més o menys la meitat, una mica més a entitats externes. Vale, quasi la totalitat dels professionals creuen que l'avaluació del programa és eficaç, però pel que veieu aquí en aquest gràfic de barres, no, destacar que ells i elles fan una crítica en quant a que l'avaluació no és, diguem, prou sistemàtica. I també que troben a faltar una major coordinació, el que dèiem abans, amb l'Oficina d'Atenció a la Víctima, com per tenir més dades, no?, per poder avaluar l'eficàcia del programa. Vale, l'últim bloc és el referent a l'organització. Aquí, molt ràpidament, comentar pel que fa a la coordinació entre medi ordinari i medi obert. Aquí no hi ha dades quantitatives, això ve més de l'anàlisi qualitatiu. Els professionals detecten com una mancança pel que fa a l'altre espai entre medi ordinari i medi obert. No, comentaven que no hi ha una
suficient coordinació, sí, en forma d'informes, no? Però comentàvem que a vegades no és suficient com per tenir una idea clara d'aquell home quin recorregut ha fet fins a aquell moment, quins aspectes ha treballat, quins continguts. Llavors, bueno, comentaven que estaria bé com millorar, no? O establir alguna mena de protocols de coordinació en aquest sentit. I fins aquí, ara dono pas al Henry, que bueno, en base una mica a aquests resultats comentarà les recomanacions. Molt bé. Doncs bon dia a totes i tots. Les recomanacions que es basen, per una banda, evidentment, en els resultats que acaba d'explicar l'Helena i alguns que no ha tingut temps per explicar, que no hem pogut incloure, i per altra banda, en els estàndards de qualitat que mencionava abans la Berta i algunes bones pràctiques a nivell europeu, les estructurem en tres blocs. El primer bloc fa referència a les estructures al voltant dels programes, és a dir, aquests elements que són necessaris perquè es puguin portar a terme, i aquí, principalment, al marge de finançament, recursos, parlem de la coordinació multiagència. Per altra banda, els proveïdors de serveis, és a dir, les característiques de qui els porta a terme, que aquí no, en aquest cas concret, no parlem tant de l'organització, sinó més de les competències del personal, la formació i els recursos tècnics, i sobretot la major part de les recomanacions tenen a veure amb el programa mateix i amb el currículum. En el primer àmbit, com ja ha mencionat l'Helena, les recomanacions tenen principalment a veure amb millorar la coordinació entre els diferents serveis, no? entre medi ordinari i medi obert, on recomanem establir uns protocols de coordinació més específics que vagin més enllà dels informes, que són l'eina principal en aquests moments, i que pugui incloure reunions o trucades telefòniques per fer un treball més tècnic de traspàs dels casos d'un medi a l'altre. El mateix passa respecte al medi obert i les entitats externes, on en els grups focals ens deien molt que tenim uns informes, però no està molt establert quins han de ser els continguts d'aquests informes per part de les entitats externes, i es reclamava una coordinació més àgil i més directa entre professionals de medi obert i entitats externes. Això, evidentment, requereix també recursos, que d'això parlarem en el proper punt. També amb l'Oficina d'Atenció a les Víctimes del Delicte, on la idea també seria intentar establir un acord, un protocol de com es pot fer una coordinació més directa per treballar conjuntament els casos entre professionals d'un àmbit i l'altre. Respecte als recursos, ens deien els professionals que, no, sempre és un tema, els recursos amb els professionals, està clar que en medi obert i medi ordinari hi ha hagut un augment de casos de ràtios important que dificultava a vegades la qualitat del programa i sobretot la possibilitat de fer seguiments individuals en els penats. Idealment hi hauria dues persones segons els estàndards, no, internacionals facilitadores en els grups. Això seria una idea a tenir en compte. I respecte a les entitats externes, veiem els recursos desiguals en el territori, per segons, no? Els professionals i les professionals de medi obert, que ens deien que a Barcelona sí que hi havia un programa més ben establert, però fora de Barcelona el programa consisteix bàsicament en quatre sessions individuals, que és més un seguiment, en realitat, que un programa de treball en temes de violència. En aquest segon àmbit de proveïdors de serveis, bàsicament té a veure amb la formació de professionals. Ha quedat molt clar, pel que ens ha explicat l'Elena abans, que hi ha una necessitat de formació específica en violència de gènere, violències masclistes, sobretot en medi ordinari i en medi obert, on només la meitat de professionals ens deien que tenien aquesta formació. I també la necessitat de formació contínua i espais d'intercanvi va ser interessant. A vegades els mateixos grups focals que fèiem es valoraven com aquest espai d'intercanvi, tot i que tenien un objectiu diferent, no? Trobaven a faltar professionals aquests espais, i la necessitat de tenir supervisió especialitzada en aquests temes.
Respecte ja al programa i el currículum, no? El model d'itineraris es valorava bé en general, però hi havia situacions concretes en casos de condemnes curtes i si es valorés un risc alt que justifiqués la intervenció específica, a vegades no donava temps si seguien els penats aquest itinerari de primer fer el programa socioeducatiu, els mòduls, i després psicoeducatiu, doncs no donava temps per fer el programa específic. Aleshores seria interessant revisar això i si hi hagués la valoració del risc necessària a fer directament el programa específic. La necessitat d'incloure la perspectiva de gènere de manera més transversal ha quedat palesa en el que ens ha explicat la Helena. Aquesta perspectiva més de poder i control, incloure el tema de les masculinitats en els continguts de manera més transversal. La perspectiva de la víctima, això té, no? Va seguit en els continguts, incloure aquesta perspectiva de les víctimes, tant dones com fills i filles, també les conseqüències que té el tema de la paternitat, també com a eina motivacional pels penats, que són pares. Hi havia en les característiques que veien professionals en els penats, les experiències traumàtiques també de violència patida a la seva família d'origen, considerar la possibilitat que això és potser més avançat, però de treball sobre el trauma en els casos que fos necessari, abordar noves formes de violència com la ciberviolència en el programa, que en aquests moments no hi consta, i davant de la necessitat de treballar les resistències i que la gran majoria dels homes estan en un estat de canvi precontemplatiu a l'inici del programa, considerar la possibilitat d'incloure un treball motivacional més específic i més integrat en el programa, no només en els mòduls, no? Que ens ha mencionat la Màriam, que són anteriors a vegades temps abans de la intervenció específica, i que siguin més específics respecte al tema de la violència masclista, violència de gènere, i allà hi ha alguns referents com, no, el tema de les estratègies motivacionals que s'han desenvolupat, com el pla motivacional individualitzat, que forma part del PRIAMA a nivell estatal, que podria ser un referent en aquest sentit. Respecte a les metodologies, també ho ha mencionat ja la Helena, i que té molt a veure amb el que explicava la Marian sobre el perfil, no, de les persones amb dificultats idiomàtiques a vegades o amb nivells educatius relativament baixos, on anar més enllà d'un treball més cognitiu i verbal, incloure més material audiovisual, que era una cosa que ens recomanaven molt els i les professionals, dinàmiques més experiencials. I després hi havia un tema que en alguns centres amb medi ordinari es feien fins a 4 sessions de treball de VIGE setmanals, que ens sembla una mica excessiu per poder realment digerir i assimilar els continguts, i recomanaríem no anar més enllà de dos sessions setmanals. Respecte a la valoració del risc, i també, no, sortia en l'estudi de la Marian, la diversitat en la valoració del risc segons el risc canvi, i les, no, els dubtes a vegades dels i les professionals respecte a l'adequació de la valoració del risc canvi en casos concretament de homes que exerceixen violència i que en la gran majoria no compleixen un perfil típic de delinqüencial, no? Aleshores, una opció seria sempre en aquests casos passar el SARA com a instrument de valoració de risc per poder sortir d'aquests dubtes, no? I que en el teu estudi, de fet, no s'havia aplicat en cap dels casos. I si fos possible, això són les recomanacions a nivell internacional, incloure en la valoració del risc la informació de la víctima a través de l'oficina seria ideal, no? S'hauria de veure fins a quin punt això és viable. I ja finalment, respecte a l'elaboració del programa,
Proposem millorar la metodologia que actualment se centra molt en l'adquisició de coneixements més molt concrets i bastant teòrics, i en realitat la proposta seria molt a prop del que ha fet la Mariana en la seva recerca, intentar veure si de manera més continuada per l'avaluació del dia a dia en els programes es podria fer una metodologia basada en el que has fet tu, que inclogués, més enllà de coneixements, també aquestes dimensions de no, les actituds, les creences, els estereotips, rols de gènere, les relacions, etc. I ja per finalitzar, això ja és més la Berta, també convidar-vos a la conferència anual. Aquest any la xarxa europea celebra els seus 10 anys i hi ha una conferència a Berlín a la tardor. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies per les ponències i per cenyir-vos tan exactament el temps. Us aprofito per donar dos molt bones notícies en directe. Finalment, hi ha més de 280 persones connectades al xat ara mateix i el xat comença a estar viu, comença a haver-hi preguntes i fins i tot debat i diàleg, o sigui que us animo a que en el que queda temps les preguntes les farem al final. Seguiu així. Passem al tercer bloc, i en el tercer bloc us presento el Manel Capdevila, que és el cap de l'àrea d'investigació i formació en execució penal, i que, com hem dit al començament, ens presentarà el resultat sobre la taxa de reincidència penitenciària en relació amb l'aplicació dels programes de violència de gènere. Manel, quan vulguis. Bon dia, moltes gràcies. Si connecteu el power. En realitat, el que per acabar, el que us farem és presentar-vos a 6 idees força que ens estan dient totes les darreres recerques que estem fent sobre aquest tema. Específicament, el que jo us presentaré no són recerques que van destinades al tema de violència de gènere, sinó que han tocat el tema de la violència en general, la taxa de reincidència en dos grups concrets, i hi ha una que veieu aquí que és la d'escarcerats del risc i després la general, però que sí que en totes aquestes recerques hi ha un apartat que toca de ple a el que seria els programes de violència de gènere. I hem analitzat els resultats. Llavors, aquestes tres fonts que teniu, perquè estan penjades les recerques, allà teniu l'enllaç, aquestes tres fonts ens diuen una sèrie de coses que són replicades, que són consistents i que ens estan dient que s'estan repetint en el temps. I, per tant, això ens fa creure que, d'alguna manera, els resultats no són flor d'un dia, no són del que ara hem anat a aquella població i hem tocat, sinó que allò està tenint un consistent. I és en el que nosaltres estem basant tota la formació que estem fent i tots els intents de que aquesta aplicació funcioni. Aquestes tres recerques són la que es va aplicar es va estudiar la conducta violenta i tractament i reincidència a un centre concret en l'aplicació del RNR, que ha explicat la subdirectora. Tenim evidència científica dels resultats que dona aplicar el model. La segona va ser la reincidència en escarcerats del risc, és a dir, aquelles persones que surten des de segon o primer grau acabant la condemna sense haver tingut cap permís i amb un alt risc de reincidència, que es fa fins i tot un informe a fiscalia per avisar d'aquestes situacions. Es va analitzar la reincidència d'aquestes persones i, finalment, la taxa de reincidència. Llavors, el que us estem explicant ara aquí una mica, molt ràpidament, és l'aplicació d'aquest model que explicava inicialment la subdirectora. En el model de salut tenim molt clar que si un té un símptoma, que pot ser el de tenir tos, el que fem tots és automedicar-nos o anar al farmacèutic i dir-li, escolta, tinc això i no sé què em passa. Si no me n'en surto, vaig al metge de capçalera i m'acabarà donant una medicació. Això seria un símptoma lleu. Si el símptoma és més moderat i no ens en sortim, comença a haver-hi proves i aquestes proves porten a que uns especialistes facin
un diagnòstic, però aquest diagnòstic no el fan i punto, sinó que el contrasten amb l'usuari i li diuen, mentalment, des del meu punt de vista, el que hauríem de fer seria això. Però tu estàs predisposat a fer tota aquesta situació i amb aquella persona es treballa i es busca un equilibri entre el que seria convenient i el que la persona pot arribar a acceptar. I finalment es fa un tractament, que en el cas del moderat podria ser, doncs, per exemple, en el cas d'un càncer, podria ser una radioteràpia. O, en un cas greu, podríem acabar fent una operació o fins i tot la quimioteràpia. Us poso aquest exemple perquè els tractaments no són innocus. I aquest és un mite que tenim als professionals, que faci el programa que mal no li farà. No, els programes no són innocus si no s'apliquen correctament a les persones que realment ho necessiten. Això, que ho veieu molt clarament al model de salut, el que busca en les tres bases sempre és el mateix, recuperar la salut i la qualitat de vida d'aquella persona. I, per tant, és el seu objectiu. Això traslladat al nostre model, al model d'execució penal, hauria de tenir el mateix tipus de funcionament. El risc baix haurien d'aplicar una metodologia lleu, la moderada hauria de ser la mitjana, l'alta seria el greu. I això, des de serveis penitenciaris, s'ha optat. I nosaltres pensem que els resultats donen pistes molt bones de que és així pel model d'intervenció RNR, que ha explicat molt clarament la subdirectora i que m'estalvio de comentar. Per tant, la primera idea força que us voldria dir és que és necessari que hi hagi un diagnòstic, en el nostre cas seria el risc canvi, i és necessari que la intervenció que acompanyi aquest diagnòstic estigui absolutament relacionada amb el grau de risc. Més intervenció, quan més risc hi ha. M'estalvio això perquè ja s'ha explicat. Què és el que, passat això, el delicte de violència de gènere vol dir? Ara baixem de la filosofia i apliquem-ho a la pràctica. El que estem dient és que si hi ha risc baix, la classificació inicial hauria de ser directament tercer grau i, si pot ser, acabar en llibertat condicional. Per què? Perquè estem parlant d'una situació de risc baix. És que el model ens està dient que aquestes persones no reincidiran. Ara us explicaré per què també és necessari fer això en la següent diapositiva. Si el risc és mitjà, estem parlant d'una classificació inicial en segon grau i podem seguir dels itineraris o bé un estàndard o bé un de violències. En tot cas, a la mesura que puguem, a la primera junta de tractament que tinguem de revisió, el que sigui, proposar una derivació ràpida cap a tercer grau o llibertat condicional. I només en els casos d'alt risc, el que s'hauria de plantejar és una classificació en segon grau i utilitzar l'itinerari de violències. Si hi ha una evolució positiva, podríem parlar d'aquesta situació. Per què us plantegem això? Perquè l'evidència ens diu, quan ho vam fer a quatre camins i ho vam aplicar de manera radical, radical vol dir que tot el model funcionava així i s'avaluava el que es feia abans al mateix centre, que no era treballar així, amb el que es feia a partir del 2016. El 30% dels subjectes tenien risc baix i se'ls classificava directament en tercer grau. No feien tractament i sortien amb seguiment de l'equip especialitat de violències. Els que tenien risc mitjà era aproximadament un 50% i tots van fer itinerari estàndard. L'equip no va decidir que cap calgués un itinerari de violències. Tots van seguir l'itinerari estàndard. Van progressar ràpidament a tercer grau i qui feia el seguiment era l'equip de tractament del mòdul amb la supervisió, acompanyament de l'equip especialitat de violències. I era el de riscos alts, aproximadament un 20% de les persones de VIGE, que es van classificar en segon grau, van seguir l'itinerari de violències, també amb això que us deia del tractament de mòdul i el suport de l'equip especialitat de violències. Quins van ser els resultats? Són incontestables. Si mireu la taxa de reincidència general, és el 21,1. Pues, utilitzant aquest mètode a quatre camins, teníem una taxa general del 14,7%, absolutament significativa. Un descens brutal. En números us pot semblar una tonteria, però és brutal. Però mireu-la de sota, la taxa de reincidència violenta. És que tenim menys de la meitat. És que aplicar aquest model redueix significativament la taxa de reincidència. És que un de cada 10, de violència. Per tant,
El model va demostrar en aquesta situació que funcionava. Seria la segona idea força que us transmeto. La primera ha sigut la del diagnòstic i que hem de seguir el model, i la segona, que RNR funciona. Cal aplicar-lo d'una manera més clara en tots els centres penitenciaris. La tercera idea, força, vital, l'ha comentat, els resultats l'ha comentat la subdirectora al començament. Aquí teniu dos recerques, que és el que us deia, que repliquen els resultats. Fixeu-vos els que han fet tractament especialitzat amb risc baix dintre del centre. Fixeu-vos la línia blava forta, que parla del tractament. Els de risc baix que han fet tractament dintre del centre presenten taxes de reincidència superiors als que no han fet tractament. I això és consistent en la recerca que van fer dels carcerats del risc i és consistent en la taxa de reincidència penitenciària 2020. Dieu-vos que aquí estem parlant de VIGE, perquè els de violència general i els de delictes sexuals no passa això. És a dir, això que us deia al començament, de que els tractaments no són innocus, li estem aplicant a una persona de risc baix, juntament amb una altra de risc alt, un tractament que l'altre el que acaba dient és: ostres, m'han posat al seu costat, deuen veure que sóc igual que aquesta persona. Però aquest ha fet unes animalades que jo ni m'ho he plantejat. Quin és el pas següent? No és creure en el programa, és de dir, encara la podia haver fet més grossa. Pues si veieu, fer el tractament a qui no ho necessita, el que provoca, com deia la subdirectora, és un efecte iatrogènic. I això no és una situació que l'hagin vist una sola vegada, sinó que se'ls està mantenint en totes les recerques que estem fent d'aquest. Però el més greu és que els professionals els tenim estressats, perquè no s'estan dedicant a qui realment necessita, que són els de risc alt. Llavors, què és el que ens passa? Que els de risc alt no obtenim resultats eficients. No hi ha significació entre fer tractament o no fer tractament. I com veieu, depèn de la recerca i depèn del grup, ens està donant resultats absolutament diferents. Per tant, la tercera idea força, no barregem persones de riscos diferents a l'hora de plantejar situacions. La quarta, aquesta idea que ja us he insistit de classificar inicialment en tercer grau els que siguin de risc baix. Us poso un exemple típic. Genís és un senyor de 34 anys que té una condemna de lesions de violència de gènere i està complint una mesura penal alternativa. Entra a la presó quan porta un any de compliment perquè ha hagut un trencament de condemna. Fa 3 o 4 mesos que està visquent amb la seva exparella, han tingut una nova baralla, han entrat els Mossos i els Mossos se l'han emportat perquè aquest senyor tenia una ordre d'allunyament que no ha respectat perquè ja, com us deia, fa 3 o 4 mesos. Entra a la presó i, de moment, ha de complir l'any que li queda de condemna, més el que li pugui caure si és que el jutge decideix posar-li per al trencament de condemna alguna pena afegida. ¿Vale? Però ens està sortint risc baix en el risc canvi. D'acord? Un incís. Risc canvi sempre proposa en aquest tipus d'històries proves més específiques. Sempre proposa Sara. No és allò que dius no, que el canvi no ho ha dit. Però si t'està dient risc baix, ja t'està anunciant algun tipus de cosa molt interessant. Pues, quan això ho plantegem als equips de tractament, el 80% dels equips de tractament ens diuen que el que ells farien i el que ells proposaran a la Junta de Tractament és la classificació inicial en segon grau i que faci el programa especialitzat. És justament el contrari del que hauríem d'estar fent. I per què diem això? Perquè hi ha dos elements que no s'han comentat aquí, que és, sí que és cert que en violència de gènere estem una mica per sota de la violència general, sí? Però hi ha dos factors que són molt importants a tenir en compte. Una, la quasi la meitat dels subjectes tornaran a fer la reincidència, els que reincideixin, en el mateix tipus de delicte. Que això no ens passa en la resta. Val? La reincidència a un delicte, per exemple, sexual, segurament serà un robatori, serà alguna història, però no té per què ser sexual. Però aquí sí, la meitat dels reincidents ho tornaran a fer el mateix tipus de delicte. Per tant, ull al tanto. I la segona és que quan mirem la reincidència, nosaltres la mirem a 5 anys.
i aproximadament als 3 anys, el 90% dels subjectes han reincidit. Els que comencen a reincidir a partir dels 3 anys són aquests. Per tant, importantíssim fer un seguiment en medi obert, com més llarg sigui, millor, i més adaptat en aquest medi, perquè és quan tindrem el risc, a partir del 3er any, que és quan a la resta ja pràcticament podem començar a respirar perquè no han reincidit. Aquests no. Per tant, la part més important, que també l'ha dit a la subdirectora, no li passaré la propera vegada, no li passaré les diapositives prèviament perquè no la xafi, aquí trobeu la gran conclusió. És a dir, classificar el genís en 3er grau, tenim una taxa de l'11. La classifiquem en 2er grau, tenim una taxa del 23. 12 punts per sobre. És molt. És com de dir, un de cada 10 o dos de cada 10. Això té impacte. Perdó, no sé què he fet ara. Saps? Sí, tècnicament em podeu ajudar perquè no he sigut jo, eh? He sigut jo, Òscar? Vale. Ara, la cinquena idea força. Me'n queden dos. Anirem molt ràpids. Ja ho he avançat. Intervenir durant més temps en medi obert. Aquestes serien totes les àrees de possible intervenció que podem tenir. El PIT ho ha de marcar. Una de les coses que heu de tenir molt clares els funcionaris de tractament d'interior que m'estigueu seguint. No es pot treballar tot. No es pot treballar tot. Ha d'haver unes prioritzacions. Quines són les àrees que hem d'insistir més? Evidentment, en la individual, en la familiar i en l'afectiva, claríssimament. Però el que us proposem és això que estan fent els companys d'informar. Això ha de ser interdisciplinar. I ens hem d'especialitzar en aquelles coses que a cadascú sigui bé. Lògicament, si a dintre del centre penitenciari no hi ha alcohol, doncs, evidentment no serà un problema d'alcoholisme. Però si aquest senyor té un problema d'alcoholisme, doncs, al moment que surti i tingui la llibertat, doncs, ho tornarà a ser. Per tant, potser no cal treballar l'alcoholisme a dintre, però sí que és un objectiu claríssim de medi obert i tercer sector quan estiguem en aquesta situació. Llavors, el plantejament hauria de ser una mica seleccionar, eh? No us ho vull posar. Què és el que es treballa a medi ordinari, que seria aquest color, què és el que es treballa a medi obert i què és el que es treballa a comunitat. Però, en tot cas, té que haver-hi una continuïtat. No esperem a posar el llacet, ja està, mira, ja està curat aquest senyor, ja el tenim bé. No, és que així això no funciona. I us estem dient el contrari. És a dir, és que esperar això no va bé. És que, si, per què li fem fer el programa a dintre si aquest programa a dintre no funciona? No, posem-ho fora i, sobretot, no barregem grups. I, finalment, l'última idea força és que no podem treballar amb la idea del pronòstic. És a dir, quan el jutge o el director del nostre centre ens digui, em pots assegurar que Genís no reincidirà en un delicte de violència de gènere? La resposta serà no, claríssimament. Perquè nosaltres no estem fent... no tenim una bola de vidre i no podem fer la resposta solucionada. El que sí que podem dir, és aquesta part de perspectiva. Si treballem amb aquests paràmetres aplicats, si apliquem el model fins a les últimes conseqüències i els sentiments són semblants, 9 de cada 10 no tornaran al sistema. No podem dir si serà el Genís o serà el Pere o serà el Jonathan. No podrem dir això. Però sí que podem tenir la seguretat de que el nostre programa desenvolupat en aquestes idees té aquest tipus de funcionament. I això és el que ens estan dient totes les recerques que anem generant i que ens provoquen una certa frustració. Perquè al final mires les conclusions i dius, ostres, això ja ho vam dir l'any 2020. Això ho tornem a dir el 22. Això ho tornem a dir el 23. I quan tornem a agafar dades empíriques ens tornen a passar els mateixos resultats. I quan els companys pregunten als professionals, veiem que la cosa encara no acaba de lligar. El debat ens ha de servir una mica ara per poder veure què hem de poder fer per revertir aquesta situació, que no és dolenta. Que us quedi clar, eh? Aquests resultats jo els podria comprar molta gent, eh? Si 9 de cada 10 aplicant això no reincidirà, els resultats són correctes. Ara, el que hem de fer és
treballar perquè puguem reduir encara més aquesta situació. Moltes gràcies i fins aquí la... Perfecte, Manel. Moltíssimes gràcies. A més, l'has clavat. Són 11:15. Tenim fins a les... tenim mitja hora i aviam com som capaços d'ordenar-nos aquesta mitja hora per donar resposta a totes les preguntes que n'hi ha i que són moltes. Si us sembla, tractarem primer de donar resposta a les preguntes del xat amb temps suficient com perquè les persones que esteu aquí a la sala ens les... també podeu plantejar les preguntes que vulgueu. Pel conjunt del grup de recerca de Blanquerna hi ha un paquet de preguntes que us humiu a traslladar i després decidiu internament com les contesteu. No? Hi ha inquietud per saber per què hi ha un tant per cent molt baix de professionals de medi obert, o així s'ha entès, que no estan d'acord amb la coordinació envers els estudis, resultats i avaluacions de violència de gènere. Primer és aclarir si s'ha entès bé i segon, donar resposta a això. I d'alguna manera, en què es basen aquests professionals, si és el cas, per considerar que la coordinació entre els professionals no és correcta. Llenço aquesta primera pregunta. Després, tot el tema de els recursos externs fora de Barcelona i el nombre de sessions del programa ha generat un debat molt interessant perquè inicialment la Rosa es preguntava per què es dona aquesta situació. L'Antoni també es preguntava que exactament no sabia què referia i hi ha hagut resposta des de la pròpia direcció del Centre Obert de Girona dient doncs, que l'afirmació no és correcta, sinó que els interns del Centre Obert de Girona poden participar en intervencions impartides per una entitat que són 12 sessions o una intervenció de la sanitat pública que no té límit. Per tant, al voltant d'aquest tema de les sessions fora de Barcelona, com es gestionen, crec que se'ns està demanant una mica d'aclariment. Hi ha un tercer apartat que ens demana que si es disposen de dades empíriques que acreditin l'afirmació que el risc canvi i subestima el risc de violència de gènere. No sé si és una pregunta per vosaltres o és una pregunta en què Marian i Manel podeu donar alguna mena de suport. I hi ha una pregunta referida a temes comparats, que si hi ha països europeus amb una major incidència de violència de gènere o és similar a tot arreu. Hi ha una darrera pregunta que potser sembla difícil d'interpretar, però anem a veure com l'encaixem. No? Hi ha una pregunta que és literalment des d'un pati de medi ordinari com es pot aplicar aquest programa. I potser la pregunta seria com des dels equips que no estan treballant directament en la intervenció especialitzada es pot contribuir a l'aplicació d'aquest programa. Ho sento si no he fet la interpretació correcta del que era la pregunta, però és el que m'ha semblat. Si us sembla, agafem aquest bloc i us distribuïu les respostes com considereu millor. Potser comencem pel final, si et sembla, Enric i Helena, que és el que ara tenim més fresc. O sigui, els nostres resultats no es basen en dades empíriques, els resultats en si, les recomanacions sí, però els resultats no. Per tant, es basa en la perspectiva dels professionals. Jo crec que això és molt important, dels i les professionals. I a partir d'aquí es pot pensar quines són les accions a dur a terme. Per exemple, millorar la formació, no? Explicar millor el model... Bueno, això ho podem pensar conjuntament. Per tant, a la pregunta de si hi ha dades empíriques que el risc canvi subestime això, no? Subestime el risc de reincidència en violència de gènere, ve directament dels i les professionals. Moltes vegades el que ens deien és precisament que veien un nivell de risc baix i que llavors pensaven que no s'adequava al seu criteri professional. O sigui, aquí hi ha un decalaix que jo crec que és important abordar, d'una manera o d'una altra, però és important abordar-lo. I una mica, jo crec que això és important posar-ho sobre la taula perquè una mica el que explicava la Marian, no? Quan analitzem els resultats de l'efectivitat d'un programa, és important veure si aquest programa s'està aplicant bé o no. Has de dir que crec que s'ha de respondre, perquè quan això fa, diuen els professionals, que diuen, és que jo me l'acabo de creure. Li has passat al Sara? Dic no. I per què no li has passat? O per què no m'ho demana el risc canvi?
I bueno, però si dius que el risc canvi no te'l creus, per què no apliques un altre instrument que, a més, te l'està recomanant, efectivament, amb violència de gènere? Llavors, aquí hi ha un problema de que els nostres professionals no acaben de d'això. Si tens aquesta dubte, planteja-la, treballa aquesta situació, o aquí al darrere pot haver-hi una altra situació, que és el que us dic. Si estem treballant amb masses casos, un no acaba d'afinar i no s'acaba de trobar el cas. És a dir, treballa amb els casos difícils, no amb els fàcils, perquè els fàcils no els necessiten aquesta intervenció. Però aquesta fa molts anys que no la fan, aquesta afirmació. Ara ja tenim l'evidència. No, Ira, ja venia una mica la proposta de per què no, potser de manera experimental, durant un temps, o en alguns centres, es fa servir sistemàticament en casos de violència de gènere, ara, i el risc canvi, i podem tenir dades empíriques amb això, sobrevesa, no? Si pot haver-hi una subestimació en el risc canvi. El que està clar és que no, en molts casos de violència de gènere, el perfil no és el típic del delinqüent amb els riscos del risc canvi, però es podria no, fer un petit estudi per trobar dades en aquest sentit. El que passa, jo aquí també vull fer una puntualització en relació al risc canvi, i és que a vegades els professionals encara estan, quan fan les seves avaluacions, poden estar emboirats per al delicte. I ho dic en el sentit de que hi ha interns que han fet delictes molt greus, com per exemple matar la seva parella, però això no vol dir que el risc de reincidència sigui elevat, perquè les possibilitats de que aquesta persona es torni a trobar en una situació similar són difícils, és el que s'ha d'avaluar amb més profunditat. Llavors, clar, evidentment són persones que factors de risc de reincidència en general, perquè clar, també és cert que hem de recordar que Risc Canvi és un instrument universal pensat per tots els interns i totes les internes dels nostres centres penitenciaris, i és per això que en determinats casos es recomana aplicar escales específiques en els casos de predir la violència més específica. Llavors ja pot ser que Risc Canvi potser no estigui detectant determinats casos, però per això tenim les escales específiques. Jo concretament no seria partidària tampoc d'aplicar-ho a tothom, perquè si ja d'entrada tenim valoracions que ens indiquen que el risc és baix, doncs igual no fa falta. O sigui, des d'un punt de vista de que els recursos tampoc són infinits, el temps dels professionals no són infinits, etcètera, no? Però sí que és veritat que tenen aquest instrument i, per exemple, en el nostre cas, en la nostra recerca, el que vam veure és que no l'estaven utilitzant. Llavors, clar, dir no m'agrada aquest resultat, però tampoc no modificar-lo, perquè aquesta és l'altra. Nosaltres, en el nostre estudi, els 18 d'aquests que participaven en el tractament, el risc tampoc no havia estat modificat per als professionals, perquè els professionals també poden fer modificar aquest risc que diu risc canvi, i poden justificar-ho i dir, jo veig aquest factor de risc que és molt important o molt crític en aquest cas, i llavors per això modifico el risc. Però això tampoc no ho estan fent. De fet, això sortia, que moltes vegades ho deien, que s'ho plantejaven si modificar-ho o no, i que llavors hi havia el dubte, però sí, totalment d'acord que també hi ha l'opció de modificar. Va sortir. I sobre les altres preguntes respecte a les entitats externes i els recursos per seguir el programa Midi Obert, doncs potser ho hem mal entès, teníem entès pels grups focals que vam fer, i clar, aquesta potser no vam tenir la gent adequada als grups focals, o no vam tenir aquesta informació concretament de Girona, que també hi havia aquesta oferta de fer un programa de 12 sessions, que és el que teníem constància que es feia a Barcelona, però a la resta del territori entenc que sí que no, és a dir, hi ha l'excepció també de Girona, però sí que hi ha la manca de recursos a una part del territori perquè hi hagi un programa d'intervenció específic amb una certa contundència, diguéssim, amb una certa envergadura fora de Barcelona i Girona. Sí, hi havia una pregunta més genèrica de la prevalència de la violència de gènere, no? Crec que era igual a... que si en altres països europeus hi ha una major incidència de violència de gènere o és similar a tot arreu?
Hi ha dades dispars. Hi ha el FRA, que ensenya de forma molt clara que hi ha als països nòrdics hi ha més incidència. Hi ha vària discussió també sobre això, si és que hi ha més incidència o hi ha més consciència, perquè la majoria de vegades es mesura o a través de fets delictius concrets o a través d'enquestes. Llavors, les enquestes, si la població està més conscienciada, òbviament, contesta que hi ha més violència de gènere. Per tant, hi ha una mica de debat entorn a això, si és que realment els resultats que diu que els països nòrdics, no, que se li ha dit la paradoxa nòrdica, que són precisament hi ha més igualtat de gènere en quant a la legislació, en quant a mercat laboral, etc etc. Se li ha dit la paradoxa nòrdica perquè precisament si hi ha més igualtat de gènere s'espera que hi hagi menys violència de gènere. Hi ha una gran discussió envers això, però bueno, la prevalència varia segons el país. Clar, hi ha països que ho avaluen menys i ho mesuren menys i sembla que n'hi hagi menys. Això no vol dir que n'hi hagi menys en la realitat. Per tant, això encara està bastant en debat. Però com deies, no, Berta, en els pocs estudis que hi ha metodologia igual com en el, no, l'Agència de Drets Fonamentals del 2014 i ara mateix està fent d'Eurostat una enquesta que els resultats per Espanya ja estan publicats del 2022, sí que indiquen que hi ha diferències i en aquest sentit aquí a Espanya no estaríem tan malament respecte a la incidència de la violència masclista en comparació amb els països nòrdics, sobretot el centre d'Europa i est d'Europa. En aquest primer bloc quedaven dos aspectes per contestar. Un és la percepció de que els aspectes de coordinació des del règim ordinari són més complexes. Si no recordo, estàvem parlant d'algun 8% o alguna cosa per l'estil. I es volia una mica que incidíssiu més d'on sortien aquestes dades i quin era... En què es basaven aquests professionals per considerar que els nivells de coordinació tenien aquests valors? Sí. Fèiem referència a aquest gràfic, no? On havíem... Bueno, això, que preguntava pel percentatge d'acord amb l'existència de coordinació entre els diferents serveis i l'Oficina d'Atenció a la Víctima. Llavors, medi ordinari, aquest 8% fa referència a que el 8% de les persones encastades de medi ordinari estaven d'acord amb que la coordinació que es fa amb l'Oficina d'Atenció a la Víctima és suficient. O sigui, la dada seria aquesta. I llavors, després, medi obert era el 46,7% que afirmava que aquesta coordinació era l'adequada i entitats externes el 33,3%. I Oficina d'Atenció a la Víctima, el 48%. Amb les altres, sí. Però no tenim una hipòtesi o una explicació per què aquest decalaix, perquè des de medi ordinari no, valoren que és més insuficient o, no, la coordinació amb l'Oficina d'Atenció a la Víctima que a medi obert o a les entitats externes. És a dir, això és el que hem trobat en l'enquesta. No? No hi ha una resposta clara del per què. Perfecte. Però sí que indica, no, que el desig de més coordinació per les dues bandes en realitat. Molt bé, doncs aquest primer bloc estava tot. Faltava respondre a la pregunta del Pati, però no sé si des de la taula es pot respondre o hi ha algú que em sembla que ha aixecat la mà aquí davant. Xavier. Hola, bon dia. Magnífica la investigació que heu fet. Jo voldria saber, el Henry parla, quan ha exposat la seva exposició, parla de mesures penals alternatives, o sigui, els consells que dones que han de fer, parles de mesures penals alternatives... No, tot el que estem parlant de medi obert i medi ordinari. Perquè voldria fer algunes objeccions. Primer, quatre visites individuals, sí, però aquí has d'afegir les visites, la teràpia grupal. Passen per quatre visites individuals, però després hi han, jo no sé si 10 sessions, no, ara no recordo, de teràpia grupal. Després parles de, bueno, de metodologies, de supervisió, etc etc. Jo no sé en
quines referències i en quins programes o en quines entitats tens basats. Mesures penals alternatives, actualment només hi ha dues entitats que ho facin a Catalunya. Una que es distribueix de Barcelona fins a la Jonquera, per dir alguna cosa, i una altra que es distribueix de l'Hospitalet fins a Terres de l'Ebre. Per tant, hi ha dues entitats. Aleshores, dues entitats de reconegut prestigi i que fa anys i per anys, abans de que fossin, que hi haguessin mesures penals alternatives, ja feien aquests programes i tu les coneixes tan bé com jo. Aleshores, supervisió. Si és bàsic, si és bàsic, això ho estan fent aquestes dues entitats. Però encara més lluny, aquestes entitats també tenen un quatx per cuidar la salut dels professionals que són programes durs, molts durs. Per tant, jo et demanaria que això que has exposat, que és perfecte, ja ho estan fent les entitats, que no hi hagi aquí cap dubte que no ho fan les entitats. Gràcies. No, el que, com dèiem, el que hem explicat és el que ens han dit els i les professionals de medi obert, de medi ordinari i d'entitats externes que treballen amb medi obert. Estem ara mateix començant una investigació semblant sobre mesures per alternatives i veurem el que ens diran també els i les professionals. Però això, és a dir, no es refereix el que hem explicat i les recomanacions es refereix en el que ens han dit els i les professionals d'aquests àmbits, no de mesures per alternatives, fins ara. D'acord? Gràcies per aquest aclariment i em sembla que hi ha algú des de l'auditori que ens ajuda a respondre la pregunta del Pati. Molt bones a totes i tots. Intentaré no monopolitzar aquest espai perquè m'he apuntat moltes coses. Volia fer menció amb el que comentàveu de la formació dels professionals. Val? En aquest cas, jo el que sí voldria dir que des de la subdirecció es va fer un esforç molt gran en tot el que va ser la formació en tot l'itinerari, en totes les activitats, tant en els programes tant socioeducatius com psicoeducatius, com en els programes intensius. És a dir, que no va haver-hi cap professional de centres penitenciaris que fes intervenció en un programa intensiu que no hagués passat per aquesta formació. Alguna de les coses que comentàveu, que en prendrem nota lògicament, que és que caldria reforçar els temes de masculinitat i de perspectiva de gènere. Sí que volia fer menció que aquests aspectes es treballen en les intervencions prèvies a l'intensiu. Clar, si un intern fa directament el programa intensiu, lògicament doncs, no ha passat per aquestes intervencions. No? I el que diu el model, que tampoc m'estendré, ja ho ha dit la Gemma i ho ha dit també el Manel, diu que primer s'han de fer aquestes intervencions prèvies. No? És a dir, que hem d'orientar nosaltres mateixos, amb això també sí que em prenc nota, és orientar millor els professionals en aquest sentit. No? I que els professionals el que han de fer és ajustar la seva intervenció als factors de risc existents. Després, una cosa que m'ha sorprès molt és que en tota la recerca es parla molt poc del que és la realitat virtual, quan també aquí sí que vull fer molt èmfasi en que des de la subdirecció s'ha fet un esforç tant econòmic com organitzatiu molt important perquè tots els equips de violència de gènere de tots els centres penitenciaris disposin d'uns equips de realitat virtual i que sempre en tots els programes intensius de violència de gènere hi ha alguna sessió de realitat virtual. I em sorprèn que a la recerca això no ha sortit, no? O ha sortit molt poc. He fet una cerca i no hi menys. Val? Després, altres coses que bueno, me n'he escrit moltes, algunes les deixaré, no les comentaré. En relació al risc canvi, jo recomanaria la lectura que s'ha fet de l'auditoria, que està penjada a la web del departament. És una auditoria pública que ha fet una empresa externa. S'ha fet aquest 2024, això que està publicada a la web. I el que assenyala és que el risc canvi és una bona eina d'avaluació del risc, que la posa a l'alçada d'altres instruments europeus o mundials i que diu que no presenta cap tipus d'esbiaix per relació de ni d'edat, ni sexe, ni raça, ni de més. Val? I també ho corroboren bueno, tots els estudis que s'han fet de la taxa de reincidència. No? Una mica ho dic perquè les decisions es prenen i s'han de prendre sempre en base del que et diu la ciència, no? I això és el que s'està fent.
És a dir, hi ha evidències científiques en relació al risc canvi i en relació a com s'estan implementant els programes, no? És a dir, que a mi em costa igual... Bé, no ho sé, no? Em costa entendre que seguim encara posant dubtes en relació a una eina que està avalada científicament a nivell mundial. Bueno, igualment amb els programes, no? És a dir, es va fer una modificació dels programes i ara hi ha aquestes intervencions prèvies i els programes intensius i també aquests programes es van fer des de la universitat i amb aquesta evidència científica, no? M'ha sorprès també que algú digués que aquests programes intensius es realitzaven en 4 sessions a la setmana, perquè això no consta enlloc ni s'ha donat mai aquesta indicació. Van? I això, per no estendre'm més, voldria comentar també dues coses en relació a la coordinació. Jo sí que voldria fer un esment i és que no tots els casos requereixen de la mateixa intensitat d'aquesta coordinació i el que sí que podem dir des de la subdirecció és que en els casos de major risc de reincidència violenta, en tots els casos es realitza aquesta coordinació. I en relació a la pregunta aquesta del pati, sí que els diria que té una funció per mi estratègica molt important i és que en aquests mòduls o unitats de vida es faci totes les intervencions prèvies, perquè després els interns arribin als programes intensius amb tot l'itinerari fet en funció del seu risc. Gràcies. Voleu... No, jo crec que és interessant precisament que surti aquest decalatge, no?, entre el que s'espera, que és com s'apliqui el programa, i el que diuen els mateixos i les mateixes professionals. Pensem que el que nosaltres hem presentat és el que diuen els i les professionals. Per tant, si hi ha aquest decalatge, jo crec que és important que ara ho tinguem amb números. Recordem que de medi ordinari específicament han participat la meitat de professionals, que això no vol dir que sigui la visió de totes, però bueno, és un volum prou, jo crec, important com per tenir-ho en compte, no? Jo crec que això, per mi, és la primera conclusió, que és la més important. I el tema de la realitat virtual, sabem que hi ha moltes recerques a part específiques de la realitat virtual, no era específicament la demanda, sí que ho hem mencionat aquí i a l'informe, no?, com a una bona pràctica i precisament com a una pràctica que treballa de forma molt directa l'empatia, la perspectiva de la víctima i tot de qüestions que nosaltres hem anat comentant, no? I precisament la recomanació que comentava el Henrik és que això es pugui fer d'una forma més transversal amb altres activitats, no? I com això es pot transversalitzar. Per tant, per nosaltres és una bona pràctica claríssima, no?, que la mencionàvem a les recomanacions. Sobretot era això, que jo crec que és important, no? Sí, sí, a més molt ben valorada tant per professionals com pels pocs interns amb els que hem parlat, no? El tema de la realitat virtual, això està clar. I respecte a les 4 sessions, això és el que han dit alguns professionals. És a dir, a mi em va sorprendre també perquè, com hem dit, que sembla no molt adequat per poder garantir un bon aprofitament del programa. Però com tot el que us hem explicat es basa en el que ens han dit, com deia la Berta, els i les professionals. Sí, passem la pregunta aquí, que fa estona que... Estem aquí a la cantonada i no se'ns veu. Bon dia, gràcies per tota l'exposició, us agraeixo moltíssim. Nosaltres venim de Justícia Juvenil, per tant és un altre parany, però estem molt preocupats perquè, malgrat tot, cada vegada tenim més adolescents i menors sentenciats per violència de gènere i, a més a més, per agressions sexuals. Sabeu que està pujant les dades i això ens preocupa molt. I n'hi ha 3 aspectes que volia llançar aquí perquè ens doneu idees per poder millorar la nostra, sobretot, intervenció, perquè no siguin adults que acabin anant a la presó, perquè moltes vegades són nens que acaben estant en les presons d'adults, no? Una és la part que heu dit, que nosaltres estem d'acord perquè estem veient com treballar aquestes distorsions encara que hi ha cognitives, aquest rol de control, dominància, la gelosia, que nens de 14-15 anys tenen com unes creences totalment fermes i que és difícil i, per tant, que els instruments tampoc, el SARA no avalua, no? Tampoc com avaluar aquesta distorsió cognitiva, aquestes creences irracionals en relació a la dominància. Quina idea teniu de portar aquesta millora en la investigació i l'avaluació i la intervenció davant d'això? Un altre, dir que, malgrat que són menys nens els que arriben, però que no tenim recursos per derivar aquests nens, quan tant en medi obert
no s'admeten aquests joves per entrar en programes com Conexus o en altres entitats, i si podeu, si us plau, obrir la porta a fer aquest treball de llibertat vigilada, o nosaltres des dels centres, nosaltres estem, les tres que estem aquí, estem al centre de Can Llupià, i ens agradaria molt poder derivar, però no tenim recursos, no, ningú ens agafa aquests joves, adolescents, per treballar això en llibertat vigilada, i per tant pensem que és una mancança important del recurs. I en tercer lloc, m'ha interessat molt el tema de la realitat virtual. No sé, vosaltres sou investigadors, potser aquí hi ha algú que ho la utilitzi més, si hi ha eficàcia en relació, perquè llavors ho intentaríem implementar en el nostre recurs, que tampoc tenim dispositius per poder fer-ho, però que ens agradaria poder tenir-ho. I res més. Gràcies per la vostra atenció. Parlaré de Conexus, no sé si... No, jo crec que el tema, no, de les actituds masclistes que van, segons les últimes enquestes, en creixent en el jovent, i les conseqüències que té això respecte a les violències masclistes, violències sexuals, és una preocupació compartida, no? que ho hauria de ser de tota la societat. I si tinguéssim ahir la vareta màgica, ja ens agradaria, no? Ens trobem amb les activitats que fem a nivell de prevenció, i també a vegades a nivell d'intervenció amb moltes resistències, no? I amb molta sensació per part, sobretot els nois joves, de sentir-se ja atacats, acusats, i a la influència de la manosfera a nivell de les xarxes socials, molt important, l'efecte de la pornografia, que són tot temes que serien importants abordar concretament en les intervencions, si aconseguim que hi hagi una mínima obertura, no? a parlar, i que puguem ja no trencar, sinó evitar les resistències habituals en allà. I el que a vegades ens funciona en aquest sentit és veure també com no parlar tant de temes en concrets d'estadístiques, sinó intentar abordar la seva experiència concreta i les seves necessitats i interessos també sobre aquests temes de les relacions, de la sexualitat, que hi són. Però bueno, ens portaríem, crec que, massa lluny parlar d'això. I el tema de la realitat virtual, Berta, potser tu tens alguna idea, perquè sí que, no, hi ha algun estudi d'aplicar-ho també amb joves a nivell de prevenció. Bueno, jo crec que podeu explicar l'experiència directa, Marian, potser, o... O sigui, el que sí que sé és que s'ha fet recerca i que sí que demostra que millora l'empatia. Alguna de les eines que es va fer servir potser no ho mostrava molt, però tota la recerca qualitativa sí que ho va demostrar. I, de fet, nosaltres, quan vam fer alguna entrevista amb penats que havien passat pel procés, també vam veure que havia sigut molt, molt, molt impactant. I jo crec que a nivell de viure l'experiència, no tant a nivell cognitiu, sinó més a nivell emocional i corporal, és una eina molt potent. Però, vamos, jo crec que des de l'experiència de primera mà potser... Sí, no, bàsicament comentar que a la web del CECFE podeu trobar els resultats de dues recerques que s'han fet en relació a l'eficàcia de l'ús de la realitat virtual en casos de violència de gènere. I pel que comentaves dels casos de violència sexual, justament l'any passat vam encarregar una recerca a la Universitat de Girona on s'avaluen els diferents perfils de menors que han comès aquest tipus de delictes, i bueno, i es proposen diferents tipus d'intervencions. I segurament en breu la penjarem a la web, i estem pensant en fer una sessió, una jornada en la que es presentin aquests resultats i es pugui explicar i debatre sobre aquest tema que tant ens preocupa als professionals de la violència sexual en els menors. Perfecte, estaríem quasi arribant al final de la jornada, però potser valdria la pena abusar una mica del temps i agafar 5 minuts més per, de manera molt telegràfica, traslladar-vos aspectes que considero diferencials de les preguntes que hi ha al xat. Perdoneu si algun no el recullo, i també donar respostes molt ràpides perquè ens semblen significatius. Manel, d'entrada, que sàpigues que hi ha moltes intervencions en les que reiteren la teva indicació de que en casos de riscos baixos la classificació en tercer grau i l'accés al Medicare és l'alternativa, i per tant és un missatge que queda molt, molt recollit.
Hi ha una puntualització sobre si els ítems de risc en risc específics de Sara s'adaptaran a la nova versió del versió 3 del Sara. I recullo dues preguntes, perdoneu-me la resta. Una que fa referència i va adreçada a tothom. De què es pot incorporar del treball que es fa amb les víctimes en el tractament dels agressors? O si penseu que hi ha algun aspecte que seria que caldria recollir. I una altra que pregunta sobre si es considera que és necessari incorporar o adaptar culturalment els programes d'intervenció. I una última, que demana una mica instruments o estratègies per vincular els perfils més resistents a la intervenció i de si realment val la pena en aquests estadis precontemplatius o tan resistents a la intervenció incorporar-los als grups. Sé que hi ha per una nova jornada, però de manera telegràfica, si podeu respondre aquestes preguntes. Gràcies. Si comencem per l'última, no? Si val la pena amb els totalment resistents, suposo que l'imperatiu és que sí, que s'ha de treballar amb ells sí o sí. El que dèiem abans és que sí que pot ser interessant contemplar metodologies específiques de motivació en casos de violència masclista, com això del no, pla motivacional individualitzat que va desenvolupar l'equip de Marisol Lila a la Universitat de València i que forma part del PRI-AMA, que és una eina que ben estructurada, avaluada amb assajos controlats, que funciona bé i intenta generar una motivació individual en sessions individuals amb els penats que després s'integren en el procés grupal, i és una eina que crec que pot ser interessant per contemplar en els casos més resistents. En general, dins del sistema penitenciari, la motivació dels penats és un dels grans reptes, evidentment. No sé si són totes per nosaltres, igual la Marian també. Bé, jo només anava a respondre la de el Sara, i em consta que sí que s'està fent aquesta modificació per incorporar la versió 3, tant en el Sara com en les altres escales específiques, que és l'SBR-20 i l'HCR-20. O sigui que en breu estaran. Probablement a finals de mes, o sigui que més immediat impossible. I l'altra pregunta era l'adaptació cultural, i hi havia dos, no? Sí, hi havia el tema de l'adaptació cultural. Ja hem contestat la dels perfils complicats. Ah, pensava que n'hi havia una altra. Vale, doncs la de l'adaptació cultural, si de fet estem en un projecte també amb Conexus, sobre en què hem estat treballant durant 3 anys sobre com adaptar aquests programes culturalment, perquè evidentment hi ha una necessitat d'adaptar-los, ja no només a nivell, el que dèiem abans, idiomàtic, sinó també a nivell cultural, no? De característiques específiques. Si mireu a la nostra web, el projecte es diu Foment, i tenim tot de materials. Conexus també. Conexus també, no? O sigui, els tenim en castellà també, que estan també disponibles en castellà, sobre recomanacions en què s'haurien de centrar les adaptacions que podem fer quan tractem amb grups molt multiculturals. Sí, Berta, tenia raó. N'hi havia una altra que feia referència a què es podia incorporar al treball que es fa amb les víctimes, amb els agressors. Perdona. Sabia que era important. Què es podria incorporar? Jo crec que aquesta és una pregunta que podríem estar hores, oi, Heinrich? Però donarem 2 o 3 idees. En base al que va sortir els grups focals, sobretot, que hi va haver molta demanda als grups focals de, en primer lloc, si hi ha una coordinació, diguéssim, més estipulada, més estreta, que no sigui només en casos d'alt risc, no, diguéssim, es pot entendre molt millor quina és la vivència de la víctima per part dels dos professionals, els que treballen amb els agressors, o sigui, i els que treballen amb víctimes, que ja ho saben, però vull dir que es pot fer aquest traspàs d'informació, i això després es pot baixar, no d'una víctima en concret, no de l'experiència d'aquella víctima, sinó de l'experiència de què és ser una víctima.
de violència de gènere i com això després ho podem baixar de forma molt pràctica i molt concreta en el programa, amb el treball que fem amb els agressors. Una altra de les recomanacions que feia més a l'hora de fer, això potser no és tant per medi ordinari, òbviament, això és més per medi obert o per mesures penals alternatives, a l'hora de fer una avaluació del programa, saber si la seguretat de la víctima ha augmentat i està millor, si se sent més segura, això ajuda a fer una avaluació més completa del programa en si i també a l'hora de fer el risc, no? Diguéssim que aquests serien tres moments en els que la perspectiva de la víctima, que no vol dir contactar la víctima directament, sinó que vol dir tenir la perspectiva a través d'aquelles professionals que treballen amb la víctima, es pot incorporar. Marc, l'última. Jo voldria una mica la pregunta que ha contestat Enric. Si hem de fer apostes per a aquestes persones que presenten màxima resistència, és que és la màxima aposta que hem de fer. És la màxima aposta. Us poso l'exemple d'Excercles. Cercles és un programa pensat per delinqüents sexuals d'alt risc en el moment de sortir. En el moment de sortir. L'hem avaluat i les persones que han passat per Cercles tenen una taxa de reincidència inferior a les persones que no hi han passat però que presenten les mateixes característiques. Un 11 contra un 17. Dius, home, tampoc és tant. Però agafeu els números i passem-los a persones. Aquestes 8-10 persones de diferència, si diuen que cometen entre 7 i 10 delictes abans de que l'agafin, estem parlant d'unes 30-40 víctimes que ens estem estalviant per treballar amb aquesta gent que tots considerem que no s'hi pot treballar. És que justament és el que nosaltres volem, que els centres ordinaris puguin dedicar-se amb aquest gruix de persones, perquè sí, podem fer intervenció i sí, ens en sortirem. No en tots els casos, però no tirem la tovallola, sisplau, perquè no més delictes és l'eslògan que té el programa Cercles. I és el que una mica busquem en totes aquestes situacions. Treballar amb l'agressor és defensar la víctima, perquè estem evitant aquestes situacions. Quan us diem que en BICE hem de treballar amb residència tardana, tenim clar que si els deixem sortir en llibertat definitiva, aquesta persona, quan reincideixi, ja portarà 3 anys fora del sistema. I això no ens interessa. Ens interessa que el sistema encara pugui actuar. I la millor manera és que medi obert pugui treballar en medi comunitari i això puguem fer aquest procés més d'acompanyament. També amb aquests que són més difícils. Però sí, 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 hem d'apostar i, per supuesto, que s'hi ha de treballar. Doncs moltíssimes gràcies a totes i a tots els ponents per les vostres intervencions, per cenyir-vos el temps i per la feina feta. Gràcies a tots vosaltres i als que esteu en streaming per la vostra assistència i no voldria acabar, donant les gràcies a Manel i Marian, als vostres equips, a la Berta, a l'Alba Company, al Gil, al Bausteng i al Miquel, que els heu vist en feines de tretzo, però que són al cap i a la fi les persones que fan que tot això funcioni amb aquesta fluïdesa. Gràcies i fins la propera. Bon dia a tothom.